buena pinta, ¿eh? Estoy comiendo un contraluz que la flipas. Vale. Pues George tinc en un dilema. No sé quin m'agrada més. Crec que m'agrada més el segon. Esta és blanca una altra volta. Porta el pepino ese, que va vinagrat ese pepino. La ginebra agafa el sabor del pepinillo, vale. Vale.